S'ha de dir que en els 775 dies de pandèmia i 62 de la invasió d'Ucraïna de part de les tropes comandades per Putin, el calendari cívic subratlla el 26 d'abril com el Dia Mundial de la Propietat Intel·lectual i el Dia Internacional de la Visibilitat Lèsbica. Dos conceptes o situacions que no resulten fàcils de pair per a massa persones degut a la intransigència o a l'elevat grau d'integrisme regnant. Tant és així que l'ultradreta francesa disposa ara mateix del 41% del pastís electoral i amb ells avança l'euroescepticisme que tant ens ha de preocupar, perquè sols amb una Europa unida però diversa es fa possible una democràcia plena i rica en matisos. Dissortadament, però, els nostres polítics fan massa allò del Maquiavelo, consistent a no dir mai el que creuen ni a creure mai amb el que diuen. Però si alguna vegada ho fan, acostumen a amagar la veritat entre un munt de mentides, perquè la primera, la veritat, no es puga reconèixer. Ai, Pegasus, Pegasus!